Catalunya se situa a l'èlit mundial de la supercomputació. El president de la Generalitat, José Montilla, ha expressat aquest migdia el suport del govern al lideratge del Barcelona Supercomputing Center dins el projecte europeu PRACE, un propòsit en el que només hi participen 6 països i que situarà Barcelona a l'èlit europea de la recerca avançada. Amb aquest projecte, els 6 partners principals, aquest grup d'èlit, anirem actualitzant permanentment les nostres instal·lacions i equips de supercomputació. De manera que, com a conjunt, sempre estarem en condicions de competir al màxim nivell mundial. És un projecte que ens fa més líders, que confirma la raó i el sentit de la nostra vocació europea i que ens fa més forts, evidentment, també a escala internacional. El president de l'executiu català ha anunciat una inversió de 132 milions d'euros finançats pel govern i l'Estat en diversos projectes del BSC, entre ells la construcció de la nova seu i la modernització del supercomputador, que en el futur es dirà Mare Incognito. Es tracta d'un pas més en el compromís de la Generalitat en les polítiques de suport a la recerca, el desenvolupament i la innovació. Segons el president Montilla, la recerca d'alt nivell ha de ser una de les puntes de llança del futur de la nostra economia. Per aquest motiu, el talent i l'excel·lència tecnològica i científica sempre tindran el compromís institucional i el suport econòmic del govern.